Benvinguts una setmana més al canal de YouTube de la Federació Catalana de Futbol Americà amb el bo i millor del nostre esport, un programa 14 on repassarem tot això. Aquest cap de setmana ha servit per la disputa de varis partits tant de la Lliga Sots 13 com de la Lliga Sots 15 de futbol flag a diferents localitats. També s'ha disputat la segona part de la tercera jornada de la categoria Open. Els cadets també han tingut el seu protagonisme en aquests 2 dies d'intens calendari. Rookies segueixen intatables al capdavant de la classificació. I tancarem aquesta edició amb un extens resum del que ha passat en l'última jornada de la Lliga Catalana Sènior, on es van decidir les posicions de les semifinals dels playoffs que es disputaran el proper 8 d'abril. Però no adelantem aconteixements i anem a començar. Com hem dit, el cap de setmana va portar-nos varis partits de la Lliga Catalana Sots 13 i Sots 15. Pel que fa als alevins, la jornada es va disputar entre Sarrià de Ter i Argentona. Els Wolves segueixen comandant la classificació després de guanyar en un ajustat partit a Rookies per 12-6 i vèncer també a Reus Imperials per un més clar 37-6. Els Búfals, empatats amb els gironins, van guanyar els mateixos rivals, però havent de treballar una miqueta més. 33-25 contra els barbarencs i 41-32 contra els reusencs. Els tercers a la taula, els celtes, també van sumar 2 victòries sense apel·latius, 42-6 contra Badalona Dracs i 40-8 contra Torrelles Legends. Contra aquests 2 últims va jugar també els Terrassa Reds, aconseguint una victòria davant els daurats per 19-2 i empatant a 19 contra els badalonins. A Argentona, diumenge, els Ironmans de Vinaròs van sortir reforçats al sumar 2 bones victòries davant els locals Box per 21-0 i davant Granollers Fènix per 47-0. Els de Granollers van per fi poder sumar la seva primera victòria en imposar-se 39-12 als Eagles de Vilafranca, uns Eagles que també van perdre davant Box per 36-6. Amb aquests resultats, Wolves i Búfals segueixen manant a la taula, seguits molt de prop per Celtes i per Ironmans, que podrien empatar-los ja que tenen 2 partits menys. A la part baixa, Fènix i Imperials es troben amb una victòria i tanquen sense encara guanyar Legends i Eagles. Canviem ara a parlar dels infantils, on es va disputar un triangular a Vinaròs per recuperar la primera jornada de la competició. Els locals Ironmans no van tenir cap problema per imposar-se clarament a Centurions per 33-6 i a Rookies White per 39-0. Els barbarencs, per la seva part, van guanyar a l'últim classificat Centurions per 20-6. Amb aquestes 2 victòries, els castellonencs es situen molt a prop dels líders Legends, mentre que Rookies White es posen per sobre dels seus companys Blue. Centurions segueixen tancant la classificació d'aquesta categoria Sots 15. Acabarem el bloc de flag parlant dels més grans. Els Open a Badalona Sud es van disputar 6 partits que van servir per tancar la tercera jornada. Els Tous Bulls segueixen a dalt de tot empatats a Gladiators després de vèncer els veterans pioners per 25-2 i després de passar per sobre, sense deixar cap opció als Reds de Terrassa, els que van guanyar per 57-0. Els barcelonins Pagesos Black segueixen a les parts altes de la classificació després de vèncer també els seus 2 partits. 26-12 es van imposar els locals Badalona Dracs i en un interessantíssim i apassionant partit que no es va decidir fins al final, els del Carmel es van imposar 18-13 als reusencs Imperials. Per acabar la jornada, els Dracs de Badalona van aconseguir per fi sumar la seva primera victòria de la temporada davant un equip que segueix encara sense conèixer aquest dolç sabor, els Imperials de Reus. El resultat va ser de 33-12. Reds i Pioners protagonitzarien el primer empat de la temporada a la categoria en el seu duel que va acabar 18-18. Després de 6 partits, Tous Bulls i Gladiators estan com a líders, seguits a una victòria pels 2 equips de pagesos i a 2 es troben Búfals i Ironmans, Wolves Yellow i Panthers. Per sota, Pioners, Dracs i Uroloki es tiren una mica amb una victòria i queden al fons Wolves Blue i Imperials amb cap victòria i 6 derrotes. No et perdis res del futbol americà català, subscriu-te al nostre canal de YouTube. Passem ja a la versió tackle i comencem parlant de la competició cadet, que ha superat el seu equador i on comanden amb mà de ferro els rookies de Barberà.
Els blaus van tornar a imposar-se per partida doble en els seus partits disputats a Badalona Sud el diumenge al matí. Això sí, no van ser els seus millors partits, i és que els rivals que van tenir van estar molt bé en les defenses, encara que no el suficient per aconseguir la victòria. Els rookies es van imposar 0-16 a Box i 20-12 a uns voluntariosos Dracs. En el mateix escenari, els almogàvers de Salou també van sumar 2 victòries per seguir segons a la taula. El seu joc de carrera i potència física donen molts bons resultats i es van imposar 23-15 a Dracs i 26-6 a Argentona Box. Els tercers classificats, els Falcons Senglars, van suar de valent per doblegar els Reds de Terrassa per 21-19 i van caure davant uns sorpresius Granollers Fènix per 31-6. Uns Fènix capaços del millor, com acabeu de veure, però també del pitjor, caient per 14-6 contra Barcelona Pagesos. Els barcelonins deixen la part baixa de la taula a l'imposar-se també clarament 42-2 als Reds. Els que han donat un cop d'efecte d'aquesta jornada han estat els pioners, guanyant 20-14 a Búfals i 35-14 a Reus Imperials. Els de l'Hospitalet ja es troben en el grup perseguidor del líder. Els barcelonins Búfals, per la seva part, no van deixar opció a Eagles, guanyant-los per 34-0. Uns Eagles que havien acabat d'empatar 6 contra Imperials en un dels primers partits de la jornada. Com diem, rookies segueixen com a líders, comptant els partits per victòries, els almogàvers els segueixen a 1 victòria i Falcons Senglars i Pioners a 2. Una miqueta més enrere, Búfals i Pagesos amb 5-3. Eagles i Imperials amb 1 victòria i 1 empat i Reds amb 8 derrotes tanquen la classificació. Tancarem el programa d'avui parlant de la última jornada de la Lliga Catalana Sènior, una jornada on s'havien de decidir encara moltes coses a la classificació final i que va tenir aquests resultats. Barcelona Pagesos 0, Barcelona Uroloqui 35, Vilafranca Eagles 14, Torrelles Legends 32. Els Falcons Senglars es van imposar 21-18 als Reds de Terrassa amb novament uns increïbles júniors Edu Molina i Pedro Gandarillas, autors de 2 i 1 touchdown respectivament. I es va tancar la jornada amb el Salou Almogàvers 3, Argentona Box 47. Els Uroloqui van ser el primer equip dels que jugaven el seu bitllet a playoff en vestir-se de curt. Va ser dissabte a la tarda al Municipal del Carmel, davant uns pagesos amb poc més que jugar-se que l'orgull. Potser els nervis o la pressió, però els Uroloqui no rotllaven com ens estaven acostumant en aquestes últimes jornades. En un primer quart intens, els pagesos seguien mantenint l'empat a 0 al Lluminós. A poc els verds es van expulsar els nervis i, qui si no, la seva dupla mortífera van aparèixer per calmar els ànims. Kevin Montplot servia una gran passada a la seva dreta per a que Guille Vicent obrís el marcador. Era l'inici del segon quart i aquí pràcticament va morir el partit. I és que va ser un gerro d'aigua gelada per uns pagesos incapaços pràcticament d'inquietar els rivals en atac. A l'equador d'aquest segon quart, per la mateixa banda dreta, ara era el torn d'Albert López per obrir avantatges del Lluminós. 0-14 arribàvem al descans en un partit que semblava decidit més per les sensacions que pel mateix marcador. Ha costado entrar, igual que ha costado entrar en la Liga, que hemos empezado con cojos, por así decirlo, hemos empezado también así el partido. Nos ha costado mover balón, nos ha costado defender, hemos estado en 2 ocasiones muy cerca de nuestra red zone. Y bueno, y al final parece que nos ha ayudado el ataque, nos ha ayudado con puntos y la defensa también se va motivando en el momento que vemos que tenemos una ventaja, que es algo que también tenemos que solucionar, empezar motivados desde el principio, no cuando ya tenemos una solvencia de ventaja. Tercer quart, primer drive de la segona meitat per Uroloqui. De nou, atacant sobre el costat dret i amb els mateixos protagonistes. Montplot connecta amb Guillem Vicent i 0-21 al marcador. Les semifinals ja estaven pràcticament assegurades. I si quedava encara algun dubte, Albert López les va fulminar anotant en el tercer quart i en l'inici de l'últim per segellar la quarta victòria consecutiva i el seu pas a la posttemporada per un clar 0-35.
pesar de que al principio de temporada no entramos de la mejor manera, cambio de staff, cambio de política de entrenamiento, un cambio en general, al final hemos podido conseguir el objetivo principal, que era jugar semifinales, ¿no? Ahora toca hacerlo grande de verdad, ahora toca sentenciar. Nos ha costado, así que vamos a por todas. L'equip que no depenia d'ells mateixos per jugar a les semifinals eren els Legends de Torrelles. Visitaven diumenge al matí el camp d'uns Eagles que havien anat de més a menys durant la temporada. Només valia la victòria pels daurats i després esperar el resultat de Box per la tarda. El partit va ser molt intens i força igualat, però Marc de la Torre sumaria 2 touchdowns a la primera part per donar esperances als Legends. La veritat és que era un partit amb el qual els jugadors tenien molts nervis. Sabíem que teníem que guanyar per tindre alguna opció per entrar a playoffs i la veritat és que hem tingut molts errors, faltes, es notava l'ansietat, no?, per poder ser la primera vegada que arribàvem a playoffs, però bueno, amb el moment amb el que a la mitja part hem tingut una xerrada, la gent s'ha vist dins i crec que hem acabat força bé el partit i força bé la temporada. Només començar la segona meitat, Dídac Martí apropava els Eagles amb aquesta cursa pel centre. Amb 6-12 al marcador, tot podia fer creure que els vilafranquins posarien més nerviosos els Legends, però els de Torrelles van fer justament tot el contrari i van començar a trobar el seu millor joc. De la mà de Raúl Garrido i Ivan Salazar van posar terra de per mig i quasi van sentenciar el partit. Els Eagles no es van rendir i van aconseguir sumar 8 punts més amb l'anotació d'Adrià Lorente i l'extra de 2 compartit per Raimon Mestre. Però poc abans d'acabar el partit, de nou Ivan Salazar anotava una carrera i tancava el marcador en el final 14-32. 4 victòries, 3 derrotes, hem perdut contra els 3 equips primers de la Lliga. La veritat és que molt content. Al final la diferència que pot ser per punts a l'entrar o no a playoffs no té que ser la valoració de la temporada aquesta, sinó molt content amb l'esforç dels jugadors. Els jugadors de Legends, imaginant-se que Box no punxaria contra el QE Almogàvers i que es quedarien sense playoffs, van tenir gestos carinyosos cap al seu míster Sergi Díaz, que parlava així del seu futur. Anem de vacances, pensarem i al setembre veurem què succeeix. La veritat és que aquests 5 anys a Legends han sigut molt durs, molt canvi de gent. Tothom sap que portar un equip de futbol americà al territori nacional és molt complicat, el dia a dia. Tot ho portem entre nosaltres, entre els 25 jugadors que hi ha i bueno, sempre hi ha etapes, no? No ho sé. Descansarem un parell de mesos i veurem el que succeeix. Ja només quedava saber què passaria amb el tercer equip implicat en la lluita pels playoffs, els Box d'Argentona. Jugaven a Salou i havien de guanyar per no tancar la temporada de forma desastrosa. I fins al minut 22 de partit, aquesta paraula era la que s'escoltava a la banqueta dels Box. Errors, pèrdues, joc poc fluid en atac, característiques d'una primera part en la que els de Marc Güell anaven perdent 3-0 contra els salouencs. De la mateixa manera que havia passat contra Uroloki i Reds, per exemple, els Box no estaven dins del partit. El bo per ells és que el potencial del Almogàvers era inferior als altres rivals mencionats i només van poder anotar aquest field goal. Guillem Garcia posava la cordura al marcador, anotant el touchdown després d'una gran passada del cubi Bruno Broseta. Quedaven només 2 minuts per arribar al descans. 3-7, marxaven els Box per davant el marcador. La igualtat al lluminós va durar fins a mitjans del tercer quart, quan un parcial de 0-14 deixava el duel coll avall pels maresmencs. El darrer quart tan sols va servir perquè els visitants augmentessin el marcador fins al definitiu 3-47. Christian Mir i el júnior Àlex Bonin, amb 2 touchdowns cadascú, van ser els màxims anotadors dels visitants. D'aquesta forma, els Box d'Argentona aconseguien mantenir la tercera plaça i jugar un any més les semifinals de la Lliga Catalana. Les semifinals contra qui m'agradaria? No sé, perquè tant contra el primer com contra el segon són 2 equips que aquest any estan molt bé, funcionen molt bé tots dos, ens han guanyat tots dos i són 2 equips que ens costarà guanyar-los i bueno, que de fet que els hem de guanyar el partit. I de fet el nostre objectiu no és quedar-nos a semifinals, sinó és guanyar la Lliga. Llavors, vull dir, jo crec que sigui qui sigui haurem de guanyar els dos.
Aquesta 29a Lliga Catalana Sènior acaba amb Falcons Senglars com a invictes a la part més alta de la classificació, després de guanyar el segon classificat, els actuals campions, Reds de Terrassa. Com hem dit, Box són tercers i Uroloki quarts. Legends, a pesar de tenir el mateix balanç de victòries-derrotes, es queden fora de la posttemporada. Eagles sisens, Pagesos setens i Almogàvers, últims, tanquen la taula. D'aquesta forma, els gironins Falcons Senglars jugaran les semifinals a Santa Cristina d'Aro el proper 8 d'abril a les 4 de la tarda davant Barcelona Uroloki. L'altra semifinal serà el mateix dia a les 7 a Can Boada amb un Terrassa Reds Argentona Box apassionant. Els dos guanyadors seran els finalistes d'aquesta 29a Lliga Catalana Sènior. Res més per aquesta setmana, no us perdeu la propera jornada interessant del millor futbol català. I si us ho perdeu, no patiu, que nosaltres estarem aquí per explicar-vos-ho. Gràcies per la seva confiança i fins al proper dimecres.